Així sona en boca del cor de cambra de Granollers l'obra Luxa Eterna del compositor nord-americà Morten Lauritzen. Diumenge a la parròquia de Sant Esteve de Granollers, la Societat Coral Amics de la Unió encetarà amb aquesta cantada la seva programació de primavera-estiu. El director Xavier Puig serà l'encarregat de dirigir el cor amb una obra plena de lluminositat i que poques vegades es pot sentir a Catalunya. És una música que no la podem fer massa sovint. Els auditoris no la demanen. Per començar, els auditoris en aquest país, per qüestions pressupostàries, no han fet orgues. Tenim molt pocs auditoris que tinguin el seu orgue. I per tant, doncs, aquesta possibilitat de tenir un magnífic orgue com el que teniu a Granollers i fer aquesta obra, el Lux Eterna de Morten Lauritzen, també és una novetat. Puig ha assistit a la presentació de la nova temporada dels Amics de la Unió, que fins al mes de juny farà girar els seus grups corals per Lliçà d'Amunt, les Franqueses, la Llagosta i, esclar, per la capital vallesana. A més, a l'abril, 40 membres del cor infantil actuaran al Liceu de Barcelona, interpretant fragments de l'òpera Pagliacci. Serà la segona vegada consecutiva, estem doncs, molt i molt contents. La primera vegada ja estàvem molt contents, però només participàvem en un fragment de pràcticament 3 minuts. I ara ho fem cantant i cantant molta estona. Si hi ha algun termòmetre que ens expliqui quan un cor doncs, té un nivell de qualitat excepcional, jo crec que és el Liceu. No? Per tant, satisfacció de la feina que feu. Però de tota la programació destaca l'obra Mar i Cel, que els dies 4 i 5 de juny, coincidint amb la Fira de l'Ascensió, oferiran als Amics de la Unió. Tots els seus cors pujaran dalt de l'escenari per celebrar el 15 aniversari de l'Escola de Música de l'entitat. Un concert que Vallès Oriental Televisió oferirà de forma íntegra amb un programa especial.